Al nostre vídeo anterior us ajudàvem a reconèixer els sorolls fisiològics de l'auscultació respiratòria. Si no l'heu vist, és recomanable que comenceu per allí. La International Lung Sounds Association, ILSA, estableix criteris basats en les propietats físico-acústiques dels sorolls. Segons aquesta associació, podem diferenciar entre sorolls respiratoris, definits com aquells que s'ausculten en situació fisiològica, i els sorolls adventicis, que són aquells que apareixen quan hi ha una patologia respiratòria. En aquest vídeo ens centrarem en els sorolls adventicis. Els cruixits, o anomenats clàssicament crepitant, són més freqüents en la inspiració, encara que poden aparèixer també en l'expiració. Són sorolls breus i discontinus. Els cruixits es deuen a la fricció de l'aire amb les secrecions bronquials o a l'obertura, de sobte, d'una via respiratòria col·lapsada. Diferenciem dos tipus de cruixits, fins i gruixuts. Ara escoltarem un exemple de cruixit fi obtingut d'un pacient amb malaltia pulmonar intersticial. En aquest exemple, s'ausculta en base dreta. A continuació, escoltarem un cruixit gruixut obtingut d'un pacient amb bronquiectasis, auscultat a les bases pulmonars. Les sibilàncies són contínues i de més durada que els cruixits. Les trobem sobretot en l'expiració, encara que poden ser inspiratòries i indicarien major gravetat. Les sibilàncies són degudes a les vibracions a la paret bronquial estreta deguda a un broncoespasme o a una inflamació de la mucosa. Les podem trobar durant una crisi d'asma. En aquest exemple, el fonendoscopi s'ha col·locat sobre la tràquea. Ara que ja hem escoltat un cruixit i una sibilància, és freqüent trobar-los en un mateix pacient. En aquest exemple, una pacient amb fibrosi quística que cursa amb hipoventilació presenta cruixits, gruixuts i sibilàncies. En aquest exemple, s'ausculta en bases. Un altre dels sorolls adventicis que podem trobar és el roncus. Seria semblant a una sibilància llarga, polifònica, de freqüència baixa i amb predomini expiratori. Indica la presència de secrecions que redueixen el calibre de la via aèria a nivell proximal. En aquest cas, escoltem roncus en un pacient amb bronquiectasis auscultat en tòrax anterior. En un altre exemple, un pacient amb fibrosi quística presenta roncos i cruixits. S'ausculta al lateral esquerre. Finalment, podem trobar un soroll anomenat fregament pleural. És degut a la fricció entre la pleura parietal i visceral. Es produeix com a conseqüència d'una alteració de les pleures, com ara un procés inflamatori o neoplàsic. Es pot escoltar cap al final de la inspiració i al començament de l'expiració.